Michelle Obama, l'esposa de l'expresident dels Estats Units, va dir: "No tenim que prendre decisions basades en l'aprensió ni en la por a les conseqüències." I m'ha fet pensar, i he trobat un exemple que ho il·lustrarà bastant bé. Imagina't una persona soltera que té por, pànic, a quedar-se soltera tota la vida, que pren la decisió de casar-se amb el primer que es deixa agafar, entre cometes, pel fet d'estar amb algú. Aquest matrimoni no es basa en l'amor, sinó en la por a quedar-se sol. He conegut moltes parelles així i, per desgràcia, tenen una gran probabilitat d'acabar malament. Saps que a nosaltres ens passa el mateix amb Déu? Hi ha moltíssima gent que escull seguir a Déu per por i no per qui és i per amor a ell. El problema és que després, quan compartim la fe que tenim, entre cometes, amb Déu, donem una imatge completament equivocada de qui és Déu. No és estrany que la gent del món d'avui en dia no vulgui creure en aquest Déu, perquè pot ser que els que el seguim no ho hem estat fent pel motiu correcte.